Conills, gallines, ànecs, oques o galls d'índia. Aquests són alguns dels animalets que van poder veure els nens i nenes de la llar d'infants Patufet de Vandellòs aquest dimarts a la tarda en la seva visita a la Masia de Castelló. Aquesta activitat forma part del currículum previst per aquest trimestre. Per tal de treballar aquests temes, les professores de l'escola al principi del trimestre envien una carta als pares i mares per tal de que els nens puguin portar coses als centres relacionades amb el tema. En aquest cas, tant podien ser llibres com algun animalet, sempre amb la companyia d'un adult. Per completar la matèria, tots els nens i nenes van poder anar fins a la Masia de Castelló per veure de primera mà i fins i tot tocar molts dels animals estudiats. Per tal de poder pujar fins a la Masia de Castelló, a les 3 del migdia, els nens i nenes acompanyats per les seves professores van agafar l'autobús des de la plaça Gil Bernet. La visita va anar a càrrec de Santiago Guirro i Josep Soler. Va sortir una cosa, va sortir una cosa. Va fer un pessic, però fort, fort.